veure, quin nen s'ha imaginat alguna cosa al sentir aquesta música? A veure, el Lucas. Mozart. Tu t'has imaginat el senyor Mozart o has pensat que aquesta música és de Mozart? De Mozart. Que la música era de Mozart. Sí. Vale. La Ona, què s'ha imaginat? Una història d'una reina. Una història d'una reina? Vale. I en Pol? Jo, una orquestra. Una orquestra que tocava? I el Bilal? De Vivaldi. Potser és que amb un ullet obert has mirat a la pantalla o no? No? T'has imaginat que era música de Vivaldi. Per què? No sé per què. Perquè l'any passat vam cantar. Sí. Perquè l'any passat et sona d'haver escoltat aquesta música. Un nen que té molta memòria. Nayara, també et sonava? Alicia? Em sonava que era de la tardor i una música de Vivaldi. De tardor, sí senyora. I de Vivaldi, sí senyors, els que ho han encertat. Albert, què t'has imaginat tu? Ah, tu creus que era una part d'aquelles 4 estacions de Vivaldi? Sí. Quina correspondria? A quina època estem ara? Tardor. Doncs seria de la tardor. Però hi ha algun nen que s'ha imaginat què podia passar? A veure, en Jordi. De la natura. Passava alguna per la natura. I la Jana, què s'ha imaginat? Jo m'he imaginat una sala on hi havia una orquestra que estava tocant i persones que estaven ballant. Persones que ballaven. Seguirem el musicograma, però, Joan, vull que em diguis quants personatges surten en aquest concert de la tardor. Quants personatges? 3. Quins són? Pol, ajuda-la. Quins són els personatges? El verde. Quin és el verde? Quin personatge és aquest? El caçador. I quin és el color taronja? Quin personatge és? O vermell, és igual. La fera. I quin personatge és el de color blau? Els dispars. Val. Escolta, Pol, per saber què és la fera, toquen tots els violins de l'orquestra o en toca un només? Un. Com se n'hi diu quan toca un sol violí? Violí solista. Molt bé. Doncs anem a provar. Mira, l'Alba li donarà el play i la Joan ja està preparada per seguir el musicograma. Sí. Encara no, Joan. Encara som caçadors. Pots moure més cap allà. Vés cap allà. No, encara som caçadors. Ara sí que som feres. Estem al final, Alba, al final. Ok, pots caminar, pots caminar. L'audició que anem a representar, Pol, és el... De quin concert? De la tardor. Molt bé, Àlex, dona-li, sisplau.
Canvi de personatges. Preparats? Quan vulguis, Adrià.